Sí, un moment, ara va. Sant Pere! Sí, un segon. Aceptar intro. Molt bé, ja està connectat. Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Doncs sí, des d'ara mateix ja estem presents al Twitter. Ens hi podeu trobar clicant twitter.com/higienierrero i allà podeu trobar les novetats d'Higiene Televisió en curts missatges de només de 140 caràcters. Sí, ens podeu trobar al Twitter i també ens podeu trobar al nostre grup del Facebook Jo també miro Higiene TV per no perdre-us cap detall i demanar-nos qualsevol cosa. I si voleu veure els nostres vídeos en alta definició, també ens podeu trobar al nostre canal de YouTube, on hi trobareu totes les emissions d'aquesta cadena. I és que ara sóc un expert en la xarxa. Clar, era pescador. Pescador. Sí, Sant Pere pescador, jo era Sant Pere pescador, pescava amb xarxa. No ho enteneu? Sí, la xarxa d'internet, la xarxa de pescar... no em talleu! Encara no n'he en fi, ens podeu trobar a les 24 hores a higienierrero.cat. Us mantindrem informats.